que ningú se pense que el fet d'estar vacunat eximirà de l'ús de les mascaretes, higiene de mans, distància social i tot això que ara mateixa encara majoritàriament, vull dir, globalment, tenim que respectar, perquè la vacuna, la immunització, no és sinònim de que no n'hi hagi contagis. Val? Per tant, això que significa que una persona vacunada, immunitzada, se pot contagiar. El que passa és que el seu cos té la capacitat de resposta anticipada per a que la malaltia no li faci mella o li faci en menor mesura. Val? Però això tampoc significa que no puga contagiar. Vull dir que no confongam el concepte vacuna, no n'hi ha contagi. No, el que n'hi ha és que s'afavoreix la resposta immunitària del cos front al virus. I per tant, com el cos ja identifica aquest virus com un perill, pues té la possibilitat de reaccionar només el virus entra en el cos. No? O sigui que el que vull dir en això és que les mesures de mascareta, distància, etc., anem a tindre que seguir utilitzant-les mentre no n'hi hagi el que se diu la immunització de ramat. I això ocorrerà quan la major part de la població estiga ja vacunada. Mal? Jo ho sent molt, però és el que n'hi ha.